Bé, anem a veure com treballar un bloc de funcions. El que volem primer que res és calcular els mil·límetres recorreguts per un encoder el qual està unit a una roda de ràdio determinat. Entonces lo que tenim que calcular és una caixa negra, que serà un FC o un FB, el qual tindrà d'entrades els pulsos llegits per a l'encoder, això seria directament la lectura de l'encoder, el ràdio de la roda i la resolució de l'encoder. I automàticament ens traurà els mil·límetres. Bueno, pues, podem fer primer que res un FC, una funció, que se'n venim a funciones, li diguem així nombre càlculo mil·límetres, i la programem en SCL perquè ens interessa en SCL. Automàticament vegem que ens apareix així en verdet l'FC1 i el primer que hi ha que fer és donar les entrades que tindrà eixa caixa negra. Eixa caixa negra tindrà 3 entrades i una eixida. Per tant, en inputs li fiquem la lectura pulsos, que serà un dato d'int, perquè és la lectura de l'encoder, seria l'ID1000 directament del comptador ràpid, el ràdio, que podem fer-lo, per exemple, real, per si volem ficar-lo real, i la resolució de l'encoder, encoder, que serà, esta sí que serà entera. Després tenim en l'eixida els mil·límetres recorridos, que també serà real, i finalment li calculem una constant que serà pi, que serà real, i li donem el valor de 3.1415. I ara anem a programar el codi que ens interessa, que és l'equació, que això ja ho hem fet. Entonces, estaríem parlant que els mil·límetres recorreguts, dos punts igual a lectura. Vale? Fixeu-vos que això són variables internes dins de l'FC, dins de la funció. Per el ràdio, per 2, per pi, dividit la resolució de l'encoder. Vale? Punt i coma. I ja estaria. Això seria l'equació del càlcul, que ja sabem fer-la. Molt bé. Si compilem això, vale, ens dona una advertència. Vale. Ara, com treballem això? Se n'anem al main i aquesta funció l'arrastrem al main. I automàticament ens ix la caixa negra que volem, que és això. Correcte? Si punxem així dins, veurem el còdig que té dins. I ara sí tenim que donar-li a entrar, que jo crearia unes variables així, que així seria la primera variable, els pulsos leídos, això seria l'ID1000 de la lectura del comptador ràpid, el ràdio li donaria el ràdio, i la resolució de l'encoder, i així tindria els mil·límetres. Correcte. Vale? Si compilem això, si simulem aquest programa, si el provem, anem a donar-li uns valors. Per exemple, imaginem que els pulsos leídos ens venen, no sé, 800 pulsos. El ràdio de l'encoder, imaginem que siguin 50 mil·límetres. I la resolució de l'encoder, imaginem que tenim un encoder, no sé, de 360 pulsos per bloc. Automàticament veuríem així que
tenim, bueno, això no sé per què mi formato de visualización, decimal, formato, observar, formato de visualización, automàtico, ahí està. Mos eixirien ahir els mil·límetres que ha calculat. Val? Si jo llisquera, doncs bueno, el que isca, això si ho calculeu vos eixirà això. Si en comptes de 800 li entre el doble, 1.600, doncs mos traurà el doble, 1.396. Val? Val, això seria el FC. Ara anem a fer un FB. Bé, anem a agregar un nou bloc i ara en comptes d'una funció anem a fer un bloc de funcions, un FB. També li diguem càlculo milímetros. Programem també en SCL, podem programar com vulguem, en SCL, aceptar. Ya existe, cálculo milímetros. Milímetros. Vale. No sé què ha passat, a veure. Vale, ja està bé, està bé. Entonces, càlculo milímetros, tenim l'FB i fem el mateix exactament. Li fiquem, anem a fer exactament la mateixa caixa negra, però ara anem a fer en comptes d'un FC, un FB. I veurem la diferència. Les entrades seran el mateix, lectura pulsos, que és de int, el ràdio, que són real, el resolución encoder, que és entera, l'eixida, que són els milímetres recorridos, que és real, i finalment la constant pi real 3.1415. Recordem que això són variables locals de l'FB. Fija't que tenen el mateix nom que les de l'FC1, però com són locals de l'FC o de l'FB no es veuen entre elles, entonces per això li he ficat el mateix nom. I ara fem l'equació, que és la mateixa que antes. Milímetros recorridos, dos punts igual, lectura de pulsos per radi, bueno, això crec que es pot arrastrar així, no? Es pot arrastrar ahí, radi per 2 per pi dividit milímetros recorridos i punt i coma i ja està. Si compili això, vale, està correcte, està tot correcte. Vale. Vale. Com faig ús d'això? Me'n torno al main, igual que ha fet antes. Ara arrastre l'FB, l'arrastre, i fixeu-vos què passa. Em crea un DB instància d'eixe FB. És com si gastara un temporitzador que em crea un DB instància en les variables del temporitzador, doncs així és exactament igual. Em crea un DB individual, un DB instància d'eixe FB. I què contindrà eixe DB instància? Fixeu-vos que està així. Contindrà ni més ni menys que les variables del propi FB, que són les 3 d'entrada i la d'eixida. Vale? Com treballa això? Doncs igual, directament donant-li així valors. Donant-li així valors, li dona
li done pulsos leídos, que són els pulsos que venen de l'encoder, el radi que tindria la roda que està acoplat a l'encoder i la resolució de l'encoder, vale, ja ho tindria. Què passa? Que així li he tingut que ficar una variable precís, però així no fa falta ficar-li variables. Ara veureu quan ho prove. Vale, si provem això i li donem valors així a aquestes variables, 360, vale, veurem que estem obtenint el mateix. Claro, les variables d'entrada són iguals, són els pulsos llegits, l'ID1000, com hem dit, la resolució, el ràdio, tal, la resolució de l'encoder és el mateix. Però què passa? Que així l'FC m'obliga a ficar-li així una variable, perquè si no el dato es perdria, a part de que em donaria un error. L'FC no guarda el dato que es genera, però així l'FB sí que guarda el dato en el DB instància. Fixeu-vos que jo si no li he ficat una variable com així, que li he tingut que ficar una variable, jo puc guardar, jo puc utilitzar el resultat, mira, vaig a fer, agarro una imatge i li volque així, li fique això, i així vaig a agregar-li per veure els mil·límetres. Vale? Me n'aniria al dB, me n'aniria al dB, i li agarraria dins del dB és càlcul, els mil·límetres recorrido, que és el resultat de l'operació. Vale? Si jo prove això, simule esta HMI, veuré els mil·límetres, efectivament, 698, que són els que tinc així. Vale? Per tant, l'FB no m'obliga a utilitzar una variable, sinó que guarda el dato. Vale? Jo ara puc utilitzar l'FB les vegades que vulgui. Podria utilitzar altra vegada sí. Me'l torne a agarrar i el torne a utilitzar. Em crea un altre DB instància, perfecte, i li ficaria quins datos d'entrar. Doncs altres datos. Imagina que tinc un altre encoder en una altra ràdio, una altra resolució, tal, i calcularia els mil·límetres recorreguts d'un altre encoder, utilitzant esta caixa negra, recorde, esta caixa negra que té un còdec dins, que la puc utilitzar les vegades que vulgui.